vivim a Safor, que és una comarca que s'ha acollit d'una forma esplèndida, una comarca molt activa, i hem vingut així a explicar un poquet diverses seccions de la nostra tasca, com pugui ser les noves tecnologies o les expectatives de política d'Espacadà, les expectatives electorals que tenim de cada 2011. Hem visitat una jornada de formació sobre l'ús de la salut digna, seguint en la línia de treball que estem portant a terme l'equip d'innovació organitzativa. L'equip d'innovació organitzativa del blog som un grup de gent que ens ocupem de formar els militants del blog en diversos aspectes de la política, tant comunicativa com de l'Alpacavalls. Tenim uns objectius marcats de cara a les eleccions del 2011, tant a nivell municipal com a nivell nacional, i el que volem és aconseguir que estem explicant quin tipus d'estratègies s'han de posar en marxa per tal de garantir aquests objectius.